Olá, som alumnes de 6è de l'Institut Escola Josep Maria Chalmé. Us volem comunicar que el diumenge 25 d'abril hi haurà una carta de sang al pavelló municipal de Sant Pere de Torelló. La carta de sang serà de 10 a 2 del migdia i recordeu que teniu de reservar hora a donasang.gencat.cat. Dona sang, dona vida.